Estem prop de la Font del Ferro d'Argentona i vull fer notar que encara no s'ha acabat el mes de març, però això és un faig i ha sortit la fulla nova d'aquesta temporada, diguéssim. Altres arbres estan començant a sortir, però aquest ja ha sortit. Que és la fulla, és un verd clar. Poques vegades repetim llocs, però aquest l'han volgut repetir perquè és molt maco i el bosc ara ja està canviant. Ja està una mica més primaveral i la fesomia del bosc canvia. Això és la Font del Ferro d'Argentona. I estem amb un berenador que hi ha aquí, la mar de guapo, la mar de maco per portar canalla o per venir una tarda, perquè des de on deixes el cotxe aquí hi hauran 20 minutets i no és massa complicat. Hi ha altres fonts. I com et dones compte de que el bosc està canviant és, si dones la volta per aquí, veuràs que hi ha uns oms que estan començant a treure la fulla i aquí hi ha un petit faig que està amb un verd que li toca el sol i està molt verd, i les heures també més amunt, que encara que siguin de fulla perenne, doncs ara estan sortint les noves fulles i aquests tons de verd clar donen un altre caire al mateix paisatge que fa un temps van venir a veure. La Font del Ferro. I aquí està el camí. Allà hi ha una altra taula. En forma de bolet. Molt, molt bonic, això. I... Bueno, estem al Castell de Burriac de nou. És un lloc que ens agrada molt anar-hi i no passa més i mig, dos mesos, que no hi pugem per aquí. I vull fer una rectificació que l'altre dia em vaig confondre una mica. Aquesta és la capella de Sant Miquel, que està en la zona sobirana del castell. És una capella que havia dit Sant Vicenç, en algun cas hi és Sant Miquel. Quedi constància. Ara venim de fer el camí de les fonts i anem a buscar el turó de l'Oriols, que es veu una gran vista, teòricament. Ara ho veurem. Anem. Estem al turó dels Oriols, Castell de Burriac, Premià, Mataró, Argentona, al fons Coll de Parpés,